Pues la, bueno, la meva contribució ha estat aquest matí presentar a la senyora Marina Subirats, que per mi ha sigut un goig i un honor, vull dir, i bueno, aquesta ha sigut la meva contribució. Quan he presentat precisament a la senyora Subirats i felicitat de tot cor pues, tant a la consellera com a la directora general Sara Berbel i la Mònica Gironès i per suposat a tot l'equip perquè això no es fa sol, vull dir, això és l'esforç de molts, vull dir, ara estem vivint el Congrés, però vull dir, això porta moltes i moltes hores de preparació, d'idees, i, bueno, i aquí està el resultat, i jo crec que vamos, us heu de sentir molt i molt satisfets, perquè bueno, amb tothom qui he parlat, tant amb ponents com amb assistents, jo crec que heu contentat a tothom. Bueno, el futur no se sap, no, però jo penso que, bueno, a veure, jo sempre dic que la dona és una revolució silenciosa. A veure, no ho dic jo, ho diu el professor Oliver de la Universitat Autònoma de Barcelona, no? Però jo ho subscribeixo perquè quan la dona ha entrat de forma massiva a la universitat, quan la dona ha entrat de forma massiva al món del treball, perquè jo me'n recordo quan jo vaig començar a treballar, que era fa molts anys, vull dir, quan les dones es casaven, les empreses els donaven una dot i se n'anaven a casa seva. I l'única que es quedava treballant era la que el seu home, doncs pel que fos, no li podia mantindre, no? Avui dia, jo sempre dic que ni la filla del marquès de Foronda, vull dir, es queda a casa seva. Vull dir, tothom, no hi ha cap dona que pensi una vegada es casa, de quedar-se a casa seva. Jo crec que el que és important és pues, la conciliació de la vida familiar i la vida laboral. Jo penso que la dona té un gran camí, com s'està veient aquí, vull dir que a les proves me remito, no?